des de que em va picar aquella aranya. Només he tingut una setmana en què la meva vida m'ha paregut normal. I va ser quan tu ho vas descobrir. Com sabreu, Spider-Man sempre ha sigut molt important per a mi. M'ha acompanyat en alguns dels moments més durs de la meva vida, com per exemple quan he tallat en les meves exparelles, quan es va morir ma abuela o fins i tot quan em vaig deixar la música. M'he sentit identificat amb ell com en cap altre personatge de ficció o històric, al punt d'anomenar un dels meus àlies el Peter Parker valencià que parla en versos. Quan vaig crear Sentit Aràcnid, ho vaig fer per a poder portar a terme este tipus de contingut del que sóc fanàtic i que en valencià no està fent ningú més. I esperava amb ànsies que arribara este moment. El nom del canal, òbviament, ve d'on ve. Vos porta l'anàlisi definitiu de l'esdeveniment marvelita que més està donant a parlar des d'Avengers Endgame. Si voleu conèixer de primera mà la història fins ara, les principals influències o els còmics que l'han inspirat, quedeu-vos. I com un gran canal de YouTube comporta una gran responsabilitat, doneu un bon like i feu subscripció per a estar al dia de totes les novetats i per a donar suport a este projecte que és Sentit Aràcnid. Ara sí, comencem. La nova pel·lícula de Spider-Man és la conclusió a la trilogia plantejada per Marvel Studios en col·laboració amb Sony i que situa el trepamurs dins l'univers cinemàtic marvelita. En esta saga s'ha tractat de traslladar l'esperit de l'Spider-Man de Stan Lee i Steve Ditko, és a dir, el superheroi que pot ser qualsevol persona del món. També s'ha fet referència a les pel·lícules de Howard Hughes als anys 80 com The Breakfast Club, la qual ens situa directament amb l'esperit de l'Spider-Man de John Romita pare, on cada episodi era un culebró entre els interessos romàntics de Peter, les seues amistats, la relació amb sa tia i la seva vida superheroica. No menys clara és la influència de l'Ultimate Spider-Man de Brian Michael Bendis, eixa actualització de la història de Peter a principis de segle que va esdevindre en un univers propi. Però sobretot, si hi ha una influència que pot passar desapercebuda però que és patent a cada entrega, eixa és la de Joe Michael Straczynski. Straczynski va ser qui va fer que la tia May descobrira la identitat de Peter als còmics. També és qui va fer front al desemmascarament de la identitat de Peter de forma pública als còmics de la Civil War. I també és qui va perpetrar la saga One More Day, la qual és una de les sagues que adapta No Way Home. Vos conte. Després d'haver-se descobert davant el món sencer durant la Civil War, Peter rep una de les pitjors notícies del món. Algú ha aprofitat per venjar-se d'ell disparant sa tia. Comença la saga Back in Black, de tornada al negre, una búsqueda pels baixos fons neoyorquins fins trobar l'autor de la malifeta, Kingpin. Davant Kingpin trobem la versió més desesperada i sense escrúpols de Peter, que no es conté per pegar-li la pallissa de la seva vida a un dels vilans més despietats de Marvel. Una volta Kingpin fet pols, Peter ha de salvar sa tia com siga, i el primer que fa és recórrer a Tony Stark, qui té un deute amb ell per haver-li fet costat durant la Civil War i haver-se desemmascarat per ell i la seva campanya. No obstant, l'home que s'amaga baix l'armadura d'Iron Man deixa tirat a Peter, qui no té problemes en deixar-li les coses clares. Com a recurs final, Peter acudeix al Doctor Strange amb la intenció de llançar un encís que salve sa tia. Però no hi ha res a fer. Les lleis de la màgia no permeten que la situació es capgire de cap altra forma. No obstant, una llum s'encén al final del túnel i s'obri una possibilitat. Una xiqueta? Un àngel? Siga qui siga, proposa el nostre superheroi aràcnid salvar sa tia a canvi de renunciar a l'amor de la seva vida. És a dir, este misteriós personatge ofereix a Peter la possibilitat de tornar arrere en el temps i canviar la seva vida per complet. Mai haurà posat en perill mortal a sa tia May, ni s'haurà llevat la màscara davant de tot el món, ni, com no, s'haurà enamorat i casat amb Emma Jota. Per posar-vos en context, Peter i Emma Jota es van casar als anys 80 poc després de la relació que va mantindre Peter amb Felicia Hardy. Casat amb Mary Jane, Peter va viure algunes de les sagues més mítiques de la seva història. L'última cacera d'en Kraven, el naixement d'en Venom, Matança Màxima, la saga del clon o tota la saga de Straczynski amb Morlun i Ezekiel com a fils conductors. Acceptar la proposta de la jove desconeguda implicava deixar arrere tot això. Però Peter ho faria tot per sa tia i, deixant la porta oberta a poder tornar a enamorar a Mary Jane algun dia, accepta. El que no sabia és que eixa misteriosa xiqueta era en realitat Mephisto,
el dimoni de l'univers Marvel, que a més porta rumorejant-se des de la tan sonada sèrie de la Bruixa Escarlata i Visió. Però això no significa que vaja a eixir així. I si no heu vist WandaVision, ja tardeu, perquè si no fora prou en la fotracà de premis que s'han emportat, recentment acaben de nominar-los als Globus d'Or a millor actor i millor actriu. Imprescindible. Mephisto és qui trama el sortilegi pel qual tot el món deixa de saber la identitat de Spider-Man. Una de les sagues més polèmiques de la història del trepamurs als còmics. Però què penseu que passarà a la pel·lícula? D'altra banda, el 2018 van poder veure als cines l'Spider-Verse protagonitzat per Miles Morales i amb personatges com Spider-Gwen, l'Spider-Man Noir o Spider-Ham. Eixa pel·lícula veu directament de la saga escrita per Dan Slott i dibuixada per Olivier Coipel, Spider-Verse, la qual els còmics veu de forma directa de l'etapa de Straczynski, ja que els Spider-Man han de fer front a Morlun i els seus familiars, que busquen alimentar-se de la sang dels tòtems aràcnids de tot el multivers. Esta saga funciona com un esdeveniment que reuneix els principals Spider-Man del multivers, i podem considerar-la l'antecedent directe tant de Into the Spider-Verse com de No Way Home. No obstant, és molt poc probable que vegem una cosa així en els cines, encara que no ens hem d'estranyar si trobem algun easter egg o referència cap a Morlun o Ezekiel. El que sí que heu de saber és que als còmics esta saga és seqüela de la gran etapa que viu el Doctor Octopus dins del cor de Peter Parker, coneguda com Superior Spider-Man, i que reafirma la identitat de Spider-Man com a personatge. Sabem que el Doctor Octopus tindrà un paper rellevant a la pel·li, però què podem esperar? Per últim, no podem tancar sense fer menció als vilans multiversals de la pel·lícula, ja que tot apunta a que en lloc de 6 sinistres en tindrem 5. L'Home d'Arena, Lizard o el Sargantana, Llangardaix, Electro, el Doctor Octopus i Green Goblin, que en valencià vindria a ser el Donyet Verd. Si pel que siga esta pel·lícula l'acabem doblant, ni se vos ocorrisca traduir els noms, que la tindrem. S'obren les presentacions amb tots ells, ja que els hem vist aparèixer al llarg de l'etapa aràcnida al cine. No obstant, queda molt clar que és Osborn qui més rivalitat pot tindre amb Peter i qui més l'ha fet sofrir. Del fet de ser 5 Sinister Six i no 6, no direm res, ja que a l'univers Ultimate i els coneguts com enemics superiors de Spider-Man també en són 5 i no 6. Queda res per eixir de dubtes respecte a la pel·lícula. Conteu-me què espereu d'ella, què vos ha paregut quan l'hageu vist i estigueu alerta perquè estem preparant un anàlisi ben reguapo. Ens veiem molt prompte.